A casa, al taller i al darrere d'un dels talons de teatre. Es van acompanyar d'amics, familiars i artistes de la comarca i van explicar, amb la seva senzillesa de sempre, una trajectòria de més de 30 anys fent escenaris als teatres de Catalunya. És superemocionant, és una mica culminació de tot uns anys d'il·lusió, d'esforços, de feina, això, de família, d'amics, emocionant. Artistes vallesans com Pep Bou, el pallasso Tortell Poltrona, van presumir de tenir un cartell fet pels germans Castells. Fins i tot Pep Bou va atrevir-se a guardar el llibre, el que recull la seva trajectòria, dins d'una de les seves bombolles. Em queden unes sensacions meravelloses. És aquest reconeixement de tota aquesta feina que hem fet i d'aquesta munió de persones que encara estan amb nosaltres i que els fa feliç encara la feina que nosaltres hem fet perquè la felicitat arribés a tot arreu. Fullejant les pàgines del llibre es repassen la història de les companyies de teatre catalanes, de Degoll de Gom, dels comedians, de les seves primeres obres musicals als anys 80, de la transformació dels petits teatres en grans teatres com el Liceu.